Doncs aquí tenim el taulell de presentacions, una de les plataformes, un subset de la plataforma Innovament, la plataforma orientada a la gent que condueix col·lectius, grups, territoris, projectes, els conductors, vehicles, furgonetes, camions, autobusos. Tots ells tenen en la plataforma El Conductor aspectes que els faran pensar i aspectes que els donaran noves oportunitats de compartir, cooperar amb el desenvolupament personal i el desenvolupament col·lectiu. Realment estic emocionat perquè amb una petita inversió veig la manera d'organitzar-me una escola. Una petita inversió, uns bolígrafos, uns retoladors i un tabler combinat amb una pissarra negra, una pissarra magnètica, una pissarra de suro per poder explicar-me i compartir algunes de les coses que he après al llarg dels 71 anys que porto en aquest cantó del món. Ja m'ho he preparat jo, Ah.